Contes Bonics presenta... Les aventures de Rissis i Tapent! 5. La visita de la Parkour Extrema. Hola, sóc la Parkour. He vingut del planeta extrem per visitar la Terra. Fa uns dies que estic aquí i estic una mica cansada. Tenia pensat trucar en aquesta porta per veure si m'acollien uns quants dies. Hola. Hola, tu qui ets? Tapent, què passa? Qui ha vingut? Jo sóc la Parkour, però tothom em diu Parkour Extrema perquè tot el que fem en el meu planeta és super extrem. Ja porto uns dies aquí i he pensat que si em podríeu acollir, que estic una mica cansada. Li preguntarem a la mama, però segur que diu que sí. Les nenes van anar a preguntar a la Clàudia si la Parkour es podia quedar uns dies i va dir que sí. La Parkour es va posar supercontenta quan li van dir. Iupi! Després de celebrar-ho, la Rissis i la Tapent van voler presentar a la Parkour a la resta de la família. Mira, aquesta és la nostra coseta linda. I aquesta la gateta Miula. Doncs en el planeta extrem, en comptes de tenir gossos, tenim llops com a mascotes. Caram, Parkour! És ben cert que al teu planeta les coses són extremes. I què més hi fas allà? Doncs en el planeta extrem, tot el que fem és super extrem. Per exemple, hi ha un extraescolar que jo estic apuntada, que és fer malabars amb ganivets. I també quan anem a la piscina amb el col·le, doncs en comptes de banyar-nos amb aigua, doncs ens banyem amb escorpins. Però Parkour, això que ens expliques és realment extrem. Nens i nenes de la Terra, no ho proveu pas de fer, perquè sembla molt i molt perillós. Per passar una estona divertida, la Rissis proposa de cantar una cançó. Vols cantar amb nosaltres? És una cançó extrema? Doncs no sé, és a sol solet. D'acord, cantem-la. Sol solet, vine-me a veure. Sol solet, vine-me a veure que tinc fred. Després de cantar, volen presentar-li a la fada. Presento a la nostra poni fada. És molt maca i molt suau, m'encanta. Que peludeta. Més tard, la Parkour té ganes de jugar. Tinc una idea. Voleu jugar a cuit i amagar? Vale, sí. Començo jo perseguint-vos. Corre, Rissis! No, juguem a la meva manera, en versió extrema. Amb els lleons que ens persegueixen. Corre, Rissis, fugim d'aquí, corre! Corre! Ui, com si no haguessin jugat mai al cuit i amaga versió extrema. Ai. Jugar amb lleons, Parkour, però si això és superperillós. Com es nota que vens d'un altre planeta? Perquè aquí no ho podem pas fer. I a tu, què més t'agrada fer, Parkour? A vegades també m'agrada jugar amb els dracs a que em tirin foc. També els hi faig petons als dinosaures i a vegades em fan una miqueta de mossegades, però jo corro més i els deixo amb un pam de nas. Aquí et quedes, Dino. Ja! Que extrema ets, Parkour. I ara què penses fer? Me'n vaig a buscar les Rissis i a la Tapent. Adéu, Dino! Mira, a veure si trobes a la Rissis i a la Tapent amagadetes. Trobaràs la solució després dels crèdits finals. Bona sort!
La Risis, la Tapain i la Parkour són nines de juegaterapia.org. Pots adoptar-ne una si vols col·laborar amb la seva causa.